Bon dia a tothom, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per aquesta sessió en memòria de Pere Verdaguer. Des d'aquí saludo els membres de la taula que intervindran en aquesta primera fase i a la família i a tothom que ha vingut. Haig d'excusar el senyor Joan Paitaví, que deu estar retingut en alguns dels embolics que avui tenen els transports. Espero que es pugui incorporar quan li toqui a la taula. I haig d'excusar-me també perquè jo hi seré la primera mitja hora, després hauré de marxar i li demanaré a la presidenta de la secció filològica, que presidirà la segona part, que vulgui substituir-me en aquesta primera també. Bé, haig de dir que m'honoro en presidir aquest acte, no només des del punt de vista institucional, que toca, sinó com a obligació d'una persona que coneixia, en Pere, que l'apreciava, amb totes les seves facetes de sociolingüista, de periodista, d'escriptor, de poeta, d'agitador cultural, de l'ànima de tantes activitats catalanes a la Catalunya del Nord i d'amic. En Pere fou membre de la secció filològica de l'Institut des del 1993 i va treballar en molts aspectes de la dialectologia i la literatura rossellonesas, però d'això en parlaran amb un coneixement que jo no tinc els membres de la secció filològica que es distribuiran en el temps d'aquesta sessió. I veig que en Joan Paitaví ha arribat, doncs quan li vagi bé podrà incorporar-se. Jo he conegut en Pere Verdaguer en dues altres facetes seves, a part d'aquestes que he esmentat, de les moltes que se li poden descriure. La primera, la d'escriptor de ciència-ficció, que és un gènere de ficció que m'encanta, que m'agrada molt. Vaig llegir, suposo que quan devia sortir immediatament, El cronomòbil, que és del 1966, i tenia amb en Pere Verdaguer, sense conèixer-lo, el tenia com un dels tres autors catalans de ciència-ficció que em van impactar en aquella època llunyana. Antoni Rivera i Manuel de Pedrolo, que precisament també celebrem el centenari enguany, aquest any. Vaig llegir El cronomòbil de l'any 66 amb la mateixa avidesa que ho feia amb l'obra dels autors clàssics, americans sobretot, però de tot el món, de ciència-ficció. Però fa mig segle jo ho ignorava gairebé tot, o tot, d'en Pere Verdaguer, i gairebé tot de la Catalunya del Nord, cosa que després he pogut reconduir. La segona faceta d'en Pere, la de fundador, professor, cronista, animador, etc., de la Universitat Catalana d'Estiu. En Pere fou una de les persones que la fundaren el 1968 o el 1969, encara hi ha discussió sobre si la UC comença el 68 o el 69, però en tot cas, enguany, celebrarem Déu volente el 50è aniversari, la 50a edició. Des de la seva fundació, en Pere hi ha fet bona feina a l'UC. Durant molts anys fou patró, vicepresident i president també de la Fundació Universitat Catalana d'Estiu, que en aquests moments presideixo jo. I em voldria destacar dos aspectes que els que el coneguereu sabreu que són ben certs. El primer, que reiteradament en Pere, en aquestes reunions del patronat de la FUCE, hagué de fer de mitjancer i d'home bo en les reunions en les que sovint, per causes absolutament menors, dos o més patrons o grups de patrons discutien com si els hi anés la vida en allò que tractaven, que com dic, normalment eren coses banals. En Pere sempre trobava el desllorigador que acabava imposant, si no la pau definitiva, almenys una treva transitòria i útil fins a la propera reunió del patronat. El segon aspecte és que en aquestes mateixes reunions del patronat, quan pertocava aprovar els pressupostos, que darrerament són minvants, en Pere sempre ens recordava que en els seus temps, al començament de l'UCE, els professors no cobraven i tot es feia de manera altruista i voluntària. Ves per on, les circumstàncies econòmiques dels darrers temps i polítiques recentíssimes han fet que tornéssim a aquesta situació de precarietat econòmica i voluntariat patriòtic que ha caracteritzat durant tants anys
la Universitat Catalana d'Estiu. Si l'UCE és a punt de celebrar el seu mig segle d'existència, que ha convertit Prada de Conflent en punt de trobada de professors i alumnes de tots els països catalans, i fent que comparteixin història i cultura, ciència i patriotisme, això li ho devem en molt bona mesura amb Pere Verdaguer. El trobarem a faltar amb aquest i amb molts altres aspectes. Gràcies. I dono la paraula immediatament a en Joan Beny, que ens parlarà de Pere Verdaguer i l'Institut d'Estudis Catalans. Endavant. Gràcies. President, col·legues, familiars d'en Pere, amigues i amics. És bell i de justícia recordar, és a dir, acostar al cor els que han fet de la seva vida un compromís i una lluita a favor del país, de la seva llengua amenaçada i minoritzada, de la seva cultura literària. M'han encarregat que parlés de Pere Verdaguer i l'Institut. La meva exposició, que serà breu, versarà sobre dos punts. Primer, la meva relació abans que ell i jo mateix entrés a l'Institut i, en segon lloc, durant la seva activitat, durant la seva pertinença a aquesta corporació. La primera part està en relació amb una obra important que vam iniciar a la Universitat de Barcelona i que avui continuem esplendorosament, diria jo, a l'Institut, que és l'Atles Lingüístic del Domini Català. El 5 de juliol de 1971 vam desplaçar-nos amb un company, Comas, Josep Comas, a Perpinyà, disposats a començar les enquestes de l'Atles Lingüístic en aquella àrea dialectal. Necessitàvem un enllaç, semblava que el senyor Guité podria ser, vàrem intentar trobar-lo, una casa, dues cases, l'Institut, no va haver-hi manera. Aleshores, vàrem poder localitzar per telèfon a Verdaguer. I ell, un cop que li vam explicar l'objectiu de la nostra visita al Rosselló, ens va dir que hi anéssim a casa seva aquella nit i, efectivament, conscient d'aquest objectiu que li havíem explicat, ja havia convidat el senyor de l'oncle, que havia recorregut tot el territori, coneixia, per tant, els bons parlants d'aquella llengua i va ser la gran guia, el gran introductor per aconseguir unes enquestes valuoses. També hi era el Cairol, el pseudònim de Jordi Pere Cerdà, del gran poeta, i un lingüista brasiler, Milton Azevedo, que recordo que es vantava d'haver nascut el dia de la Mare de Déu de Montserrat i que no li quedava més remei que haver-se dedicat a l'estudi del català. El seu catalanisme sembla que darrerament ha minvat una mica, però coses que passen. Hi ha un corol·lari important respecte d'aquesta primera activitat en relació amb la Catalunya del Nord, i és que gràcies a Pere Verdaguer vàrem obtenir una guia, un introductor, és a dir, presentar-se a una població per fer una enquesta de 2.400 preguntes sobre les parts del cos, els vegetals, els animals domèstics, els salvatges, etc, etc, que implica 3 dies més o menys de preguntes una darrere l'altra. És clar, no tothom està disposat a fer-ho, però si tenim algú que ens presenta una guia, aleshores s'assegura l'èxit del treball. I aquest èxit el devem, doncs, l'èxit de les enquestes realitzades, que són 13 enquestes, el domini rossellonès o septentrional, com vulgueu, el devem justament a aquesta entrevista que vam fer amb en Pere allà a Perpinyà mateix. Després varen continuar les campanyes, el 71 varen fer Perpinyà, primer varen fer Perpinyà, Salses, Estagell, Joc, Ceret, el 72 Formiguera,
Cornellà de Conflent, Prats de Balaguer, Mosset i els Hostalets, un agregat de Montoriol, i el 76 hi vam tornar, acompanyat de Juanjo Pujades, i vam fer Sant Cebrià, Prats de Molló i Porter. A la segona part ja tenim Pere Verdaguer a l'Institut. El 15 de desembre del 92, el doctor Badia, que era president aleshores de la secció filològica, va enviar una carta a en Pere convidant-lo a formar part de la Docta Corporació. I el 30 de gener del 93 ja escriu una carta d'acceptació amb gran il·lusió, que accepta aquella proposta, aquell nomenament amb gran il·lusió. I durant 24 anys de numerari es va distingir per la seva assiduïtat a les reunions, menys al final, els darrers anys, per problemes de desplaçament i de salut, doncs ja no assistia amb tanta freqüència. En relació a l'Institut, hi ha un altre aspecte, crec que important, i és la presència de rossellonesismes en el diccionari. Em sembla que ho hem de dir així. Jo mateix he dit rossellonismes, però de França, francesismes, de francès, de rossellonès, rossellonesismes, suposo que deu ser així. Bé, Fabra, el gran geni de la llengua, Fabra, l'any 32, en el Diccionari General, va introduir ja alguns mots del Rosselló, però que tenia la particularitat de ser compartits pel, diguem-ne, el septentrional de transició, l'empordanès. Així van introduir feda per ovella, ovella fecundada, deien, però després es va afegir l'altra excepció, ovella, simplement sinònim d'ovella, narius per forat del nas, cel de la boca, que jo ho vaig trobar al Rosselló, i una novetat, una innovació semàntica que em va emocionar. I després he sabut que en castellà es diu cielo de la boca, també, i en occità, també. Bé, són aquelles sorpreses que demostren una vegada més que mai arribarem al fons de la llengua, perquè és com un pou, justament, sense fons, sense fondo. Bé, aleshores, durant aquesta presència a l'Institut, va haver-hi un problema amb els marges. Els marges varen fer un manifest en relació amb la nova edició del diccionari del 95, i passa el que passa sovint, que en llengua tothom hi pot dir la seva. I ho pot dir d'una manera abrupta i agressiva, i no passa res. Jo crec que això ens hauríem de corregir. L'aspecte crític, sí, conservar-lo, hem de fer crítica. Crítica severa, ben feta, científica, però elegant, sense ofendre. Perquè quan s'ofenen persones que estan al front, han estat al front d'una obra important, que han dipositat les seves millors energies, aleshores alerta aquesta crítica destructiva. Jo, quan era professor a la universitat, els deia que havien de començar treballant en recensions, agafar un llibre i fer la recensió. I aleshores primer fer un resum del contingut i després en una balança posar tot allò positiu, que tot el llibre, per dolent que sigui, el en té de positiu, i un altre plateret, les coses no negatives. I tot això dit amb una certa elegància. No va passar així, i aleshores el Pere va sortir en defensa de l'Institut, i fins i tot va veure el costat positiu, perquè va dir, de tota manera, no deixa de ser un interès públic per les coses de la llengua. Està bé, és una visió positiva, interessant. Bé, arran de la publicació de la nova edició del diccionari del 95,
No, abans, el 54, i això s'ha d'esmentar també perquè s'oblida sovint, per l'edició segona del 54, quan Fabra ja era a l'exili i havia entrat en contacte amb un dialecte, en contacte directe amb un dialecte, no a distància o a través de llibres, com havia passat durant gran part de la seva vida, sinó que va entrar en contacte directe amb un dialecte diferent del de Barcelona, va descobrir paraules i se'n va enamorar. Això li passa a un lingüista que tingui una sensibilitat més o menys forta. I aleshores què va passar? Va fer una llista de 14 paraules i les va enviar aquí, a l'Institut, per tal que fossin introduïdes a la nova edició del 54. Què va passar? Que els responsables de l'edició del diccionari, portats per un exacerbat purisme, diria jo, només en van admetre la meitat, curiosament. És a dir, van admetre descossolar per treure els cossols, els fonaments d'alguna cosa, envermenat, si hi havia verm, perquè no posar envermenat, ple de cucs, alencop, espellir, flingar, sarda per sardina, etc. Però es va rebutjar bullinada o calmàs, etc. De 14 en van entrar només 7. Bé, és interessant de constatar aquest fet. Purisme enfront d'una actitud, en el cas del mestre, una actitud inclusiva que era obert a la introducció d'elements que tenien al darrere una llarga història, una llarga tradició i una llarga adhesió dels parlants a aquelles varietats. Bé, aleshores la directora de la nova edició es va posar en contacte amb mi perquè més o menys tractava de dialectes i vàrem convidar el Pere a fer una llista de mots dialectals d'allà per tractar d'introduir-los en el diccionari. I ell va fer una feina massa ben feta, perquè va fer gairebé un diccionari que seria així realment després. Vam veure que no podíem incloure tots aquells mots que eren centenars i centenars. Li vàrem dir que fes una revisió i la va fer, i amb notes, encara hi ha a les oficines lexicogràfiques observacions curioses sobre atudar per apagar el foc, atudar, diu, ep, aquesta no es pot negligir. O voreu, a la Catalunya del Nord no es diu altra cosa. O votura, ningú no diu cotxe, sinó per parodiar la gent del Principat, etc. Bé, malgrat això vam veure que no era possible d'introduir tants mots i li vàrem aconsellar que publiqués a part, i va sortir el diccionari del rossellonès el 2002, una obra magnífica que recull aquestes particularitats lèxiques amb comparances amb l'occità, amb el francès, etc. Bé, aquesta presència limitada d'elements rossellonesos, jo crec que té la seva explicació, en el sentit que hi ha una decreixença demogràfica allà de parlants, això és un fet. No es pot comparar amb el balear, per exemple, que no hi ha una gran vitalitat. Després que al llarg de la història, pel veïnatge amb l'occità, ha tingut el rossellonès una presència forta de occitanismes, molts occitanismes, que van entrar alguns al segle XIII. La peixoneria, per exemple, no és del francès poissonnerie, sinó que és de peixonerigo, de l'occità, del segle XIII ja. Per tant, tenien una història que valia la pena de tenir en compte, però amb limitacions. I després hi ha el problema de la revernacularització del català als centres d'ensenyament. Si estic ben informat, és a dir, que força professors el que ensenyen és el català ja del Principat. Bé, de tota manera, acabaré de seguida,
Hi ha hagut una correcció, en certa manera, d'aquesta presència frustrada d'elements rossellonesos, i és que l'Institut, la secció filològica, té en marxa, a punt de publicar ja, una proposta d'estàndard oral lèxic. Estàndard oral lèxic. L'oralitat ha tingut darrerament una importància extraordinària amb els mitjans de comunicació, que és extensible a l'escola, per què no, i que és un pont entre allò que és col·loquial i allò que és estàndard. Està a mig camí. I són possibilitats per tal que les oficines, la sigogràfica, els responsables de l'estandardització estudiïn aquests casos que estan en un asterisc, que no estan introduïts, però que sembla que tenen vitalitat en aquella àrea concreta. Així ja hem introduït aturar, aquesta aturar que el Pere de Ep, aquesta no es pot negligir, doncs nosaltres no l'hem negligida. O arrumar per sucarrimar, o cascarines per les boles dels infants, o espertinar per berenar, o llucet per llampec, o ban per costat d'un ban de l'altre, etc., peixoneria, etc., etc. Bé, aleshores, també el 2009 es va celebrar a la Filològica el 80è aniversari del nostre homenejat, on van intervenir Jordi Carbonell, que el va qualificar de l'home honest, culturalment sòlid i nacionalment fidel, Jordi Costa, que ens ha deixat aquests dies, justament, Joan Peitaví, que va definir, ja ho diria, amb una ratlla només, tot el conjunt de l'obra magistral del Pere. Ha tocat de tot, escrit, ensenyat, divulgat, creat, dirigit. No es pot dir en tan poques paraules aquesta activitat múltiple que va desenvolupar i sempre amb una gran qualitat. Per tant, estic content d'haver participat en aquest acte de memòria, de record, d'acostar al cor la figura de Pere per la seva qualitat humana, en primer lloc, però també perquè ha estat un gran escriptor en gèneres molt diversos, ha estat un ensenyant modèlic que, a més, ha proporcionat les eines de l'ensenyament del català al Rosselló. Ha estat un apòstol divulgador d'aquesta nova lingüística en classes, conferències, premsa, articles, etc. Un home fidel al país i un impulsor també d'entitats catalanistes. Honor i gratitud a Pere Verdaguer. Bé, doncs ara donarem la paraula al senyor August Bové, membre de la secció filològica. Moltes gràcies, August. Presidenta. Com ja s'ha dit i és ben conegut, Pere Verdaguer era un treballador incansable i, a més, un autor realment polifacètic. A mi em van encarregar de parlar del seu vessant més literari i us parlaré de Pere Verdaguer, la innovació narrativa. Encara que no ho recordi exactament, és gairebé segur que, com molts joves lletraferits del meu temps, devia descobrir Pere Verdaguer a les pàgines de Serra d'Or. Pocs anys després el vaig conèixer personalment a la Universitat Catalana d'Estiu, a Prada, on el recordo amb les seves ulleres de sol i les seves camises virolades a la hawaiana. Per als estudiants del sud, que volíem tenir un bon coneixement de la nació sencera i no solament de la regió catalana en què ens volia reduir la dictadura franquista, Pere Verdaguer, nat a Banyoles i exiliat amb la seva família, era el referent per obtenir informació sobre la Catalunya del Nord, que llavors, seguint una antiga denominació que prenia una part pel tot, acostumàvem a anomenar el Rosselló. Devoràvem alguns dels seus llibres, com ara Lectures escollides rosselloneses de l'any 66, Poesia rosselloneses del segle XX, del 68, El Rosselló 8, del 69, Fabulistes rosselloneses del 73, Defensa del Rosselló català del 74, etc. Segurament el devia veure alguna vegada quan, ben aviat i durant uns anys, vaig començar a pujar a Perpinyà cada dos dimecres per fer classes de català a l'Escola Popular Catalana que havia organitzat la benemèrita senyora Margarida de Descatllà.
Però quan vam començar a tenir una certa relació va ser a partir de l'any 88, quan el meu treball, La festa literària de Banyuls de la Marenda, de 1883, va obtenir el Premi Josep de la Trinxeria d'Investigació i Assaig en les 20es Festes Populars de Cultura Pompeu Fabra, que aquell any es van celebrar a la capital nord-catalana. D'això ja fa molt de temps i no ho recordo amb precisió, però segur que en Pere devia formar part del jurat del Premi. D'aleshores ençà, en les meves llavors ja més esporàdiques visites a Perpinyà, vaig anar-lo a veure alguna vegada i en alguna ocasió fins i tot havia tingut l'amabilitat de convidar-me a dinar a casa seva, prop de l'estació del tren, o sigui del centre del món, segons deia Salvador Dalí. Guardo un excel·lent record d'aquelles agradabilíssimes converses amb ell i amb la Gineta, la seva esposa, sobre la llengua, sobre l'estat de la cultura catalana, tant al nord com al sud, o sobre qualsevol altre tema. Recordo que li encantava especialment que li expliqués coses de la meva estada al Canadà. El vaig veure per darrera vegada l'octubre de 2015, quan, amb la salut ja molt deteriorada, va voler assistir a algunes de les sessions del 7è Congrés de l'Associació Francesa de Catalanistes, celebrat a la seva universitat, i fins i tot va tenir la gentilesa de portar-me algunes fotocòpies d'articles relatius a l'obra dramàtica de Josep Sebastià Pons, apareguts en la premsa de Perpinyà, que jo li havia demanat. Vaig abraçar-lo ja amb la trista sensació d'un comiat definitiu. Autor prolífic, membre fundador del grup rossellonès d'estudis catalans, el GREC, i de la Universitat Catalana d'Estiu, tal com s'ha dit, professor a la Universitat de Perpinyà i col·laborador habitual en publicacions periòdiques d'ambdós costats de la ratlla fronterera, jo miraré de centrar-me ara en el seu treball com a autor literari en la seva obra narrativa. I és que, tal com vaig explicar en aquest esmentat congrés, a més de ser un autèntic home pont entre els territoris del nord i la resta dels països catalans, Pere Verdaguer havia esdevingut també el narrador nord-català més important de la seva generació. De fet, abans d'ell, el conreu de la narrativa havia estat molt escàs a la Catalunya del Nord. I com ha recordat Miquel Avalls, que més tard ens parlarà també, sempre, la cito, sempre seguint la petja a la tradició oral en el record dels contes vallespirencs de Casa Ponsa de l'any 1907, el llibre de les set Sivelles de Josep Sebastià Pons del 56 o les Contalles de Cerdanya de Jordi Pere Cerdà del 61. Verdaguer era segurament l'escriptor més ben preparat per a fer aquest pas i capgirar la situació precedent. Recordem que, a diferència de la immensa majoria de nord-catalans del seu temps, dominava les dues llengües, català i francès, no solament en l'expressió oral, sinó també en l'escrita. Però el cert és que anar encara més enllà, i des de la seva primera novel·la, El cronomòbil, de 1966, es convertí també en un innovador. Ara ja podem dir que amb aquesta obra, que és amb aquesta obra que neix la novel·la nord-catalana actual. Jordi Pere Cerdà, en la presentació de les lletres nord-catalanes que feu per als lectors de Serra d'Or l'any 1970, ja remarcà algunes de les novetats aportades pel nostre autor. Cito a Jordi Pere Cerdà. Amb dues novel·les publicades a les edicions 62, Verdaguer porta el Rosselló al terreny barceloní per primera vegada, tot sabent guardar-li a través de la sàtira i de la ironia una imatge fidel i vividora. S'esdevé que el nostre públic rossellonès encara està poc a nivell de trobar-se en la prosa i per això Verdaguer ha facilitat la cosa oferint-li a mirallets una imatge observada amb mestria de la societat on viu i en ell la bonhomia no exclou l'agudesa de la dissecció, deia Jordi Pere Cerdà. Però la innovació literària de Verdaguer no es limita al fet d'escriure novel·la i d'ambientar-la a la Catalunya del Nord. L'any 1965 havia començat a publicar al diari Midi Libre una tira diària de còmic dibuixada per Roger Tallada amb les aventures d'Ubiquet, un minyó que havia inventat una màquina que permetia viatjar en el temps i amb la qual solucionava problemes de la societat nord-catalana. Aquest fou l'origen del seu debut novel·lístic, El cronomòbil, una obra construïda com un seguit d'episodis autònoms
que el feia innovar també en la tria del gènere, la ciència-ficció. Ho assenyalava Josep Vallverdú en la ressenya que han publicat també a Serra d'Or. Deia Josep Vallverdú, ha escrit una novel·la original, inconeguda en el nostre panorama narratiu recent. En certa manera, s'avança el camí que normalment hauria hagut de seguir la literatura de ficció fantàstico-científica. I encara més, Verdaguer va publicar un text especialment atractiu per al lector jove, sens dubte el públic lector més necessitat al nord. Tot i la seva inclinació natural per les ciències, la situació familiar l'havia empès a estudiar lletres per poder aconseguir aviat feina com a professor de francès i d'espanyol. Ara, a través de la literatura, tenia l'oportunitat d'apropar-se novament al món científic gràcies a la ciència-ficció. I, de fet, ja no la va abandonar mai fins a convertir-se en, tal com ha dit Jordi Soler i Camardons, l'autor català amb major voluntat de gènere, el patriarca de la ciència-ficció catalana. El mateix any de la publicació del Cronomòbil, l'any 1966, va començar a aparèixer a Barcelona el setmanari Telestel, el primer en català d'ençà de la Guerra Civil. Cada setmana s'hi publicava un relat i entre 1967 i 1968 Verdaguer hi donà a conèixer els contes La badallada de Mr. Big Money, Un problema pelut i Pavel Nazdevich. I tres anys després, també a Barcelona, va aparèixer la seva segona novel·la, El mirall de protozous, sobre el domini de la plasticitat molecular. El recull d'11 relats, La badallada de Mr. Big Money i altres contes, que inclou els tres prèviament apareguts a Telestel, es publicà a Perpinyà l'any 1975. Després vingueren Les lletres de l'oncle Enric i Els missatges de l'extraterrestre del 78, on s'aparta de la ciència-ficció pròpiament dita i recull les cròniques humorístiques que havia publicat el diari L'Independent. Bàsicament, els missatges de l'extraterrestre Marçal Espaiós, sorprès per les maneres de fer dels terrícoles. L'oncle Enric, era un dels pseudònims també de l'autor, de Pere Verdaguer. Tornar a la novel·la amb Nadine Avís, el 82, publicada a Barcelona, sobre la duplicació dels éssers. I aquest mateix any aparegueren Cartes a la Roser, on Verdaguer fa gala del seu vessant pedagògic i on s'adreça a una jove que menysprea la ciència-ficció, cosa que li permet explicitar la seva visió d'aquest gènere. Un gènere que per a ell, i ara el cito textualment, obre uns camps nous immensos a la creació literària, que ho integren tot, des de l'aventura a la psicologia i a la sociologia. Amb la ciència-ficció, ens diu, la literatura passa d'un sistema solar a tota una galàxia. En una nova novel·la, L'altra Ribera, de 1983, ambientada a la Universitat Catalana d'Estiu, de la qual havia estat fundador i ben aviat se'n convertia en un autèntic puntal, i que tracta de la vulnerabilitat cerebral, en el pròleg teoritza un altre cop sobre la ciència-ficció. I aquest mateix any feu un canvi de registre i publicar un conte infantil, La història del pollastre que ponia, escrit a partir d'una vivència familiar entre Banyoles i Perpinyà. I també la novel·la 46 quilos d'aigua, on relaciona la física amb la biologia. L'any 1985 aparegueren Axon, sobre un experiment biològic, i La dent de coral, que tracta d'universos paral·lels. Un any després, publicar encara La gosseta de Sirius, on es produeix un canvi climàtic, i encara l'any 1992, L'art de Sant Martí, amb una destructora invasió d'extraterrestres. Al costat de la seva gran aportació a la ciència-ficció, no solament la nord-catalana, sinó la catalana en general, la seva narrativa abasta també altres temàtiques i altres gèneres. L'any 86, per exemple, publicà Crepuscles, uns breus relats hospitalaris que llisquen cap a la prosa poètica. Amb el pseudònim de Gentil Rupidera s'endinsà també en la novel·la eròtica Amb roses de Mandalay i l'any 1999 i L'Úrsula contrarrellotge de l'any 2001. I encara cal esmentar un altre gènere, com és el de la prosa memorialística de pàgines d'un exili ordinari de l'any 2002.
Vet aquí com Pere Verdaguer, a qui Josep Sebastià Pons, poc abans de morir, havia dit «Jo seré l'últim escriptor en català a la Catalunya del Nord», va eixamplar, com ningú no ho havia fet abans, l'abast de la narrativa nord-catalana i va saber obrir-li un grapat de noves vies per on avui transiten de nou novel·listes del nord reconeguts arreu dels països catalans. Moltes gràcies. Moltes gràcies, August Bové. I ara passarem la paraula a Joan Paitaví, membre també de la secció filològica, que parlarà sobre Pere Verdaguer i el dialecte septentrional. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Perdoneu el meu retard degut a menys metros, diuen. Recordar avui la figura de Pere Verdaguer és un honor per qui en va ser el seu alumne, per qui en va prendre força i en molts àmbits. Verdaguer era un professor eclèctic, tenia curiositat de tot i la llengua li servia de porta d'entrada en molts camps, ni tan sols en la investigació universitària, sinó també, i per damunt de tot, jo crec, en la vida de cada dia. Sempre volré recordar aquell home que explicava la llengua per mitjà d'un tema que li agradava, que feia servir la llengua per ensenyar més coses que els mots, la morfosintaxi o la fonètica. A tall d'exemple, sempre citi jo això que ell sabia explicar la senzillesa de l'ús de l'accentuació tònica gràfica, per exemple, també com transmetre l'explicació de l'origen d'una expressió tan nostrada com pets de fuja. Aquest mestratge molts el reivindiquem. Encara avui, molts hem estat formats a Perpinyà a la manera i amb les paraules de Pere Verdaguer. Des d'un punt de vista de la llengua, un servidor se sent deixeble d'en Verdaguer. Des d'un punt de vista del dialecte septentrional, també me senti d'autor d'en Verdaguer, perquè em va ser un estudiós i un apassionat, em va passar a ser un coneixedor i un especialista, tot i que no n'era un locutor. Dit això, si el mestre inicia l'alumne en la seva art, l'alumne voldrà prosseguir la feina començada i anar més enllà, i segurament així comprendreu com acabaré el meu propòsit més endavant. En aquests últims 50 anys, i en el vessant de filòleg, Verdaguer resulta segurament el qui més ha produït en la segona meitat del segle XX i inicis del segle XXI sobre punts de llengua, i per tant s'ha d'esmentar a continuació de Grandó, de Fuixer i entre els coetanis seus més, en Botet, en Creixell, en Costa, que malaguanyadament ens ha deixat aquestes setmanes passades. Entre tots aquests, però, Verdaguer és segurament el que més n'ha fet per la seva divulgació, perquè ho feia de manera pragmàtica, per la difusió i el coneixement de la llengua. Per Verdaguer, de totes maneres, el dialecte era la llengua. S'havia de relatar i de detallar entremig de l'aprenentatge de la llengua. Ell transmetia aquell missatge de la llengua com a llengua unitària, que el dialecte no n'era sinó una part reduïdíssima, una part visible, audible, però ínfima de la llengua. Deia que, sobretot per raons històriques i polítiques evidents que tots sabem aquí, els catalans s'havien apassionat per aquella assignatura que era la dialectologia, i ho dic a costat d'en Joan Beny, i que els ha fet fer d'alguna manera uns dels millors especialistes segurament al planeta. Són un català del Rosselló, són un català del Vallespí, dec ser tant per l'oïda d'un especialista en llengua catalana com parlar d'un català del carrer, un locutor del dialecte, fins i tot en aquest moment, són un afeccionat de la variant del català parlada entre les Alberes i les Corberes, però sempre veuré com en Verdaguer aquell tant per cent dialectal, si encara sobreviu una generació més, com un element de la llengua sencera. I això crec que és una de les lliçons que vull transmetre jo mateix del mestre, cap als estudiants, cap als altres, perquè primer la comparteixi i perquè segon la crec. Verdaguer va actuar de la mateixa manera per l'expressió de la seva catalanitat, per l'expressió política de la seva catalanitat. Ja ho va explicar prou a llibres, per exemple, com que s'han citat ja, el Rosselló avui, l'any 69, Catalunya francesa, l'any 69 també, defensa del català, defensa del Rosselló català, l'any 74, va en aquells moments tan àlgids que van seguir els rebomboris dels anys de l'any 68 a França. Va aplicar el mètode i el pensament d'aquest esdeveniment amb la manera que tenia de pensar la llengua, la seva recuperació, el seu redreç, el seu ensenyament en el marc nord-català.
Com a banyolí d'origen, molt probablement vist pels autòctons de la Catalunya del Nord dels anys 50 o 60 com un català espanyol, per no dir com un espanyol, i amb tot el costat dolent de la paraula que podia tenir en aquella època allà, aquesta presa de posició el va empènyer de manera pragmàtica a emprendre l'estudi de la parla dels locals per predicar la realitat de la llengua catalana en general, i se li ha de donar les gràcies per haver sabut reeixir en aquest terreny. Va tenir un aprenentatge dels usos i costums dialectals locals per la seva voluntat de connectar amb els catalanoparlants, entre els quals s'havia fet i havia viscut en arribar des de l'altre costat de la frontera estatal. Va saber digerir aquells punts i detalls dialectals per tornar-los a utilitzar per ensenyar la seva pròpia llengua als naturals de la Catalunya del Nord, que començaven a desinteressar-se'n a partir de la passada la Segona Guerra Mundial. Verdaguer era pedagog i actuava en pràctica i lògica de l'ensenyament. Sense ser rossellonès ni dialectòfon, va explicar el català mitjançant el dialecte. Ja als anys 70, Verdaguer, seguint el seu tarannà, i ho torni a repetir i vull insistir, pragmàtic, instintiu i resolut, va publicar Le Catalan et le Français comparé, a través de 133 articles divertits, irònics i humorístics, coses que ell era mateix com transmetia i volia transmetre la llengua, va permetre als nord-catalans que havien anat tots a l'escola en francès de recordar la llengua vernacla. Capgirava, de fet, la qüestió de la descatalanització del país que s'havia fet en català per arribar a una situació de predomini francòfon. Durant decennis, com a col·laborador del diari L'Independent de Perpinyà, havia fet aparèixer columnes en les quals explicava la llengua catalana del Rosselló, que volia dir la llengua catalana en general. De manera altre cop molt pedagògica, divulgadora, i podia explicar què significava tant la paraula canigó, d'on venia el mot tocamanetes, perquè dèiem el fil, allò que els francesos anomenen le pastís, aquella beguda que només se ven aquí per turistes. Com també podia fer una puntualització sobre els possessius per dir que els catalans podien fer servir els possessius la meua o la meva i quan posar la forma mà. Molta gent recorda aquests escrits. És més, molta gent va retallar i encara conserva aquests breus d'en Verdaguer. Clar que la major part els va fer servir en les seves publicacions científiques, però valria la pena que se'ls aplegués, publiqués, però crec que uns quants ja s'hi han posat i s'estudiés tot això, tot aquest llegat. Verdaguer va aconseguir, per tal de divulgar la ciència de la llengua, de fer conèixer pedagògicament la llengua catalana, incloent-hi el dialecte en una situació tan complexa i tan contrària com és la de la Catalunya del Nord. I sense ser rossellonès ni locutor del dialecte, insisteixi en això. Verdaguer va fer servei a la gent per militància, per tossuderia a voler transmetre el coneixement de la llengua catalana perquè volia senzillament transmetre el coneixement. Per això, ja s'ha abocat abans i potser no faré tants detalls, com a resultat de la seva vida de labor i recollida dialectal, va produir el famós, ja esmentat, Diccionari del Rossellonès l'any 2002, 332 pàgines de les edicions 62. S'ha d'afegir que aquest treball va contribuir a fer, al si de la secció filològica de l'IEC, el referent en matèria del dialecte rossellonès, va participar a fer entrar un cert norma de dialectalismes. Potser, veieu, se n'hagués pogut fer entrar més, però la discussió potser el públic millor que la faci. I això ho dic en aquest cas amb el sentiment subjectiu d'un cor de català del nord que parla, perquè justament la variació allà és poca, quan s'han netejat com cal els galicismes i altres estrangerismes. Aquest treball és una obra mestra de la dialectologia catalana per la feina de recollida que va fer Verdaguer tant des d'un punt de vista oral com escrit. De fet, va buidar moltes obres de literatura de la zona passada a França, arran del Tractat dels Pirineus, sobretot la literatura contemporània, i en va fer un estudi primer lexicogràfic i després lingüístic molt acurat. Cal dir que la presència de dialectalismes contemporanis s'explica en gran part per la dialectalització soferta per la nostra llengua en general a partir del final de l'època moderna. Tot i no ser dialectòleg, Verdaguer va incitar
a la recerca en dialectologia a la Catalunya del Nord en plantejar qüestions de fons sobre el dialecte. Primer va subratllar la realitat de la influència occitana, s'ha dit, en el septentrional pel fet de ser llengua en contacte geogràfic i històric, cosa que va ser amplificada per les migracions modernes i contemporànies de nord a sud de la frontera de les Corberes. Va provar d'insistir en el fet que moltes paraules vistes en el rossellonès com a gal·licisme s'havien de definir com a occitanes. La botura, el beira o la turra són occitanismes de veïnatge o d'importació per immigració més que gal·licismes. Aquests mots portats pel francès com a llengua d'estat, d'administració o més tard d'ensenyament, seguint el clàssic procés diglòssic, serien més nombroses entre els tecnicismes del segle XX o entre els productes del patuès, el desgraciat patuès, que se'ns ha, hauria de dir malurós aquí, que se'ns ha venut abusivament des dels escrits d'Albert Saisset, un tal. En això Verdaguer va voler suavitzar amb raó l'impacte del francès en el català del Rosselló, del Conflent, del Baix Vallespí i en el subdialecte capcinès, que ara, com sabem tots, ja és extingit i de fa temps. Però en iniciar una recollida molt acurada de lèxic en el seu diccionari del rossellonès, Verdaguer va permetre, al meu entendre, sense adonar-se'n, de demostrar per un nombre encara més important de dialectalismes que aquests no s'havien de definir com a tal, tot i que potser se'ls percebia aquests com a dialectalismes, se'ls percebien. Perquè va ser aquí, que en aquest ram el mestre va encuriosir l'alumne que jo era. Gràcies a Verdaguer vaig poder estudiar una sèrie de paraules definides o arrenglerades com a rossellonesismes i em vaig poder veure en realitat la relativa artificialitat de la seva classificació com a dialectalismes. Molts no podien ser vistos com a variants lèxiques. En inventariar mots i provar de triar-los segons el seu origen, segons la definició que el mateix Verdaguer feia, arcaïsmes, castellanismes, occitanismes o galicisme, on podia anar més lluny que el nostre autor i veure que hi havia una presència abusiva de mots entrats aquí com a dialectalismes del dialecte septentrional. I aquí, com a alumne, he de regraciar el mestre. Finalment, un cert nombre de mots tenien mencions dues o tres vegades recollides i poca cosa més, doncs potser no s'haurien de veure com a rossellonesismes. Un nombre destacable d'entrades de paraules és compartit amb altres dialectes i encara podríem dir que hi consten amb variacions ortogràfiques d'origen fonètics i que doncs no remeten veritablement al que serien variacions geolingüístiques. Finalment, jo estic d'acord amb Verdaguer, perquè ho ha dit diverses vegades, que queda poc de rossellonès autèntic. La llengua catalana és prou unitària. I el que ens ha fet molt dialectalitzat són els segles contemporanis on potser nosaltres allà dalt no formàvem pas part com tothom del conjunt de la llengua. Verdaguer, sense tenir-ne la intenció, va demostrar per l'exemple la poca realitat d'una gran quantitat de paraules recollides com a dialectalismes del rossellonès. En diversos sondejos fets en el diccionari, més de la meitat no serien classificats com a tal. Per acabar, diré que el treball de Verdaguer va demostrar alhora el pes d'aquestes entrades occitanes i més endavant franceses en el dialecte rossellonès i el seu arrelament relatiu en funció del nivell de diglossi del país i de l'avançament de la substitució lingüística. El dialecte, ja se sap, va servir per minoritzar la llengua catalana allà dalt. De fet, això demostra igualment que aquest mateix lèxic estranger ajuda a definir en gran part la veritable variació que és el septentrional al dia d'avui. Però, tenint en compte la situació sociolingüística del català allà dalt, la descripció del dialecte, tal com l'hem conegut, passa a ser una qüestió avui d'història de la llengua i potser no tant de dialectologia. El dialecte estudiat per Verdaguer, ja ha entrat en una nova etapa que planteja la supervivència mateixa de la llengua. En aquest sentit, per les seues obres referent al rossellonès, Verdaguer va fer una veritable obra d'historiador també. Què se'n fa avui, què se'n farà demà quan els veritables locutors hauran mort i els pocs nous locutors no hauran rebut la llengua ni hauran rebut aquella via l'oralitat del dialecte.
seguim apostant, malgrat tot, en memòria seua. Verdaguer, sense ser dialectòleg, però sent estudiós de la llengua local, feia dialectologia i segurament bona dialectologia. Se li ha de donar les gràcies per tot allò que en aquest camp ha fet, ha vist, ha sentit, ha intuït, ha retingut i ha divulgat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Joan Pitaví. Ara passem la paraula a l'Ava Ilac Ferrer, que parlarà sobre Pere Verdaguer i els estudis catalans a la universitat. Senyora presidenta de la secció filològica, benvolgudes Mireia, Gineta, senyores i senyors membres de l'IEC, senyores i senyors, deixeu primer que digui el meu agraïment, que se pugui fer aquest homenatge avui al Pere Verdaguer i que expressi la meva satisfacció que celebrem aquí la seva figura, la seva obra, encara que evidentment ens hagués agradat més de reiterar la trobada que vam poder organitzar fa poc més d'un any a la Universitat de Perpinyà en presència del mateix Pere. Llavors vam començar a prendre consciència allà a la universitat de la immensa feina realitzada per Pere Verdaguer al llarg de la seva vida i sobretot de la necessitat de difondre el seu llegat. Aquesta obra rica, densa, polidimensional, prolífica i sobretot fecunda. Ha sembrat moltes llavors perquè les generacions a venir recollim els fruits d'una llengua adobada, llaurada, incansablement i gràcies a ella a punt de perespallir de nou. M'agrada força que a través d'aquest acte avui continuem un any més d'obrir vies del coneixement, de la investigació, de la difusió de l'obra del Pere. Vull recordar aquest principi de pont que volem llançar entre les generacions a través d'ell. En són una mostra els estudiants de la llicenciatura d'Estudis Catalans de la Universitat de Perpinyà i aquest any també alumnes de sisè del Col·legi d'Argelès que des del 2016-2017, amb motiu de les dues jornades que de Pere Verdaguer van presentar aquests estudiants i aquests alumnes pàgines de la seva obra com a homenatge, com a pràctica verdagueriana. Van representar pàgines d'un exili ordinari, la batallada de Mr. Big Money, la història del pollastre que ponia. Per tant, hi ha aquest pont. I això ens satisfà particularment. Una de les nombroses facetes del mestre és la seva incansable labor a través del desenvolupament de l'ensenyament del català, primer en l'àmbit de l'educació primària i secundària. Ho detalla d'aquí un moment la Miquela Valls, indefectible, còmplice i partenària seva. Però tan bon punt va ser possible a Catalunya Nord, el Pere va aportar la seva valuosa coneixença, activitat, als estudis catalans oberts en el camp de la Universitat de Perpinyà. I aquesta aportació no és pas de les menys importants pel renaixement, la reactivació de la llengua al nord de les Alberes, ja que bona part de l'assentament i de la consolidació de la recuperació de l'ensenyament del català a Catalunya Nord s'ha fonamentat en el pol universitari. Per això és important aquesta presència i aquesta feina seva allí. Un pol universitari d'estudis catalans impulsat i edificat pel Joan Becat, m'ha demanat d'excusar la seva absència perquè no podia ser aquí avui, doncs pel Joan Becat i totes les persones, evidentment, que l'han acompanyat al llarg dels seus anys d'exercicis. Els estudis catalans a la Universitat de Perpinyà han actuat i fins avui encara, de veritable pal de paller, tant de l'ensenyament primari, a través de l'APLEC o altres organismes, com de l'ensenyança secundària, tot el concurs de professor de català al secundari, el CAPES de català, s'ha gestat i s'ha portat des de la universitat, o també les intervencions en la formació per adults. Els estudis catalans a la Universitat de Perpinyà comencen amb el que es deia el DEC, el Diploma d'Ensenyament Universitari General, que eren els dos primers anys de la llicenciatura, creat el 82. El Pere Verdaguer en aquell moment encara no forma part de l'equip que imparteix classes. El seu perfil, la seva carrera atípica, no li permeten d'incorporar-se en els docents universitaris. Ell no ha pas seguit el cursus honorum clàssic dels que han cercat a escalar els graons de la carrera universitària,
entre altres coses, per no abandonar Catalunya Nord, on tanta feina, s'ha dit abans, tenia per fer i feia, sempre com era al peu del canó i actuant implicat directament en les tasques més bàsiques de la defensa i promoció del català. Hauria pogut, certament, aconseguir el concurs de l'agregació espanyol, per exemple, tal com li havia aconsellat un inspector de l'Educació Nacional, però ell no se volia pas tancar en un àmbit disciplinari tan reductor com era l'ensenyament de l'espanyol, únicament i amb progressió de carrera. Ell era assistent d'educació en instituts de Catalunya Nord. Passar concursos hauria significat d'exiliar-se seguint el sistema de les afectacions a tot arreu de França. La vinculació inicial dels ensenyaments de català amb els conservadors universitaris espanyols tampoc propiciava gaire la col·laboració amb un Pere Verdaguer sempre situat amb els partidaris més progressistes i a més de la seva condició de fill de la retirada. Però Pere Verdaguer tanmateix, des de la posició doncs, una mica exterior al nucli inicial dels estudis catalans a la universitat, sempre va ser partidari de la necessitat imperiosa per la Universitat de Perpinyà d'assentar un ensenyament de català i en català en contra del que als anys 70 certs universitaris deien, comentaven, qüestionaven, i ho deien seriosament en aquell moment, com va ser el cas del que havia estat president de la universitat, l'Enric Gott, de com se podria fer matemàtiques en català, en fi, era impensable. La intel·ligència tant científica com sociopolítica del Pere Verdaguer el condueixen a fer la demostració des de l'UCE, s'ha dit l'importància de l'UCE fa un moment també, que els anticatalans tenien tort. Un altre front en el qual s'il·lustra Pere Verdaguer abans de ser en mesura d'integrar les formacions dels diplomes d'estat a la universitat és el de la creació i del funcionament d'una oferta universitària d'estudis catalans adreçada a tothom, mitjançant el DUEC, diploma d'universitat, diploma local doncs, d'estudis catalans. Ell participa al diploma d'universitat que prepararia la creació de la llicenciatura de català, l'acompanyaria també durant anys com a oferta de formació per adults en complement del que era la formació del diploma d'estat. Aquest és un dels primers records personals que tinc del Pere Verdaguer quan encara era alumne de batxillerat i m'havia inscrit en aquell diploma d'universitat i anava a les classes que impartia la Miquela Valls i venia a escoltar regularment, cada setmana, les conferències, els debats que el Pere Verdaguer organitzava o en els quals ell mateix participava els vespres a la universitat, a més de les seues coneixences enciclopèdiques que aprofitàvem i en català, és clar, això era nou i per nosaltres. Molts dels catalans del nord que escoltàvem queixes magistrals, classes o debats de literatura, de dialectologia, de sociolingüística, també ens servia per descobrir que existien científics, especialistes, savis sud-catalans que ens obrien tot un món de coneixements i tota una societat en català que no sospitàvem que podia existir des de Perpinyà. Descobríem Catalunya als Països Catalans i això li devem en part també, és clar. Als anys 80, finalment, el Pere Verdaguer acaba de passar a la categoria de professor titular del secundari després de 30 anys d'ensenyar-hi i és en mesura de ser candidat a la creació d'una plaça de professor de secundari afectat a la universitat. I tant l'abast dels seus coneixements com la densitat de les seves activitats, sobretot el nombre de les seves publicacions, el distingeixen dels seus contrincants. El Pere Verdaguer ja pot dedicar-se des de la universitat a transmetre la seva ciència, la seva passió, la seva fe als llavors encara joves estudiants que, com molts, seguíem les seves classes de literatura, de traducció, de llengua, en els dos primers anys de la llicenciatura de català. La carrera del Pere Verdaguer als estudis catalans de la universitat no va ser gaire llarga, menys de 10 anys. Ell havia fet gairebé tota la vida professional de docent a l'institut, però després de l'etapa pròpiament universitària, continuar
la seva tasca en tots els altres àmbits d'actuació. Se n'ha parlat aquí, se'n parlarà després. Universitat de Prada, literatura, activisme cultural, divulgació, periodisme, i aquest precisament, el periodisme, la feina de difusió a través de la premsa, és una de les grans tasques acomplertes pel Pere a través dels milers d'articles i cròniques en català, els únics a la premsa diària del país, i que en memòria seva i impulsat pel seu exemple precisament s'hem aconseguit de reprendre l'octubre passat a les columnes dominicals de l'Independent amb un equip de col·legues entorn de la PLEC. I cada cop que enviem aquests articles al diari pensem en aquesta feina que calia absolutament reprendre. El pas del Pere Verdaguer a la universitat va correspondre i ell hi va contribuir activament a la consolidació dels estudis catalans, que va acabar per constituir-se en facultat autònoma, en forma d'institut, com escindida dels estudis hispànics. L'IFC, Institut Franco-Català, amb tot l'equip liderat pel Joan Becat, Pere Verdaguer, Miquel Valls, Bernardó, Jordi Costa, el Ramon Sala, la Ilícia Mercet, pels primers, i amb el suport de més gent i la contribució de molts altres ensenyants del secundari, va ser en mesura d'assegurar i d'afirmar una sòlida oferta d'ensenyament superior de català, al mateix temps que constituir un pol d'activisme de suport a la promoció de la llengua i de la cultura catalana, encara avui indispensable en el panorama de Catalunya Nord, i que té forma des del 2008 físicament de Casa dels Països Catalans, que reuneix, a més de la part universitària, que és l'Institut Franco-Català Transfronterer, la formació universitària, la delegació de l'IEC, la seu de la PLEC, la seu de l'Universitat Catalana d'Estiu. Per tant, és un edifici sòlid i importantíssim per tot el que constitueix la labor quotidiana i en molts àmbits de la difusió del català a Catalunya Nord. La personalitat del Pere Verdaguer va ajudar molt a l'assentament d'uns continguts i d'un funcionament d'alt nivell dels estudis catalans a la universitat, la seva amplada de vista, la seva immensa capacitat de treball, la seva implicació sempre complidora, procuren a l'Institut Franco-Català un sòcol d'ensenyants i una oferta de formació seriosa, atractiva, adaptada a la realitat complexa i a la situació difícil de la llengua a Catalunya Nord. A més d'aquests fonaments de l'ensenyament, l'àmplia obra que ens llega Pere Verdaguer ens deixa també camps d'investigació i pautes d'actuació per treballar i per seguir estudiant. Literatura, història de la llengua, estàndard de comunicació, sociolingüística, política lingüística. I ara, els qui el rellevem, l'equip de l'IFCT en particular, ja que parlem dels estudis de l'universitat, l'IFCT de demà, que soc molt honorat de dirigir amb el Joan Peitaví, amb la Míriam Almarxa, la Martina Bertoló i d'altres, entre d'altres, ens toca de seguir la seva petja, de generar nous apassionats per la llengua i pel país, de conrear l'estesa del saber que ha sembrat ell tota la seva vida. I doncs, un cop més, moltes gràcies, unes gràcies infinites al Pere. Gràcies per la vostra atenció i gràcies a l'IEC de secundar amb aquest acte el suport als estudis catalans de Perpinyà. Bé, doncs, si us sembla, veig que complim l'horari d'una forma impecable. Com que no està previst que hi hagi col·loqui, fem una pausa. Reprenem la sessió en homenatge i record al nostre company, col·lega i amic Pere Verdaguer, i ara sentirem la intervenció de Leslie, Malet i Salvador. La Leslie té el títol universitari de Pedagogia Musical i el títol universitari d'Estudis Catalans. És diplomada en el Conservatori, del Conservatori de Música de Perpinyà, en acordió i bandúrria. Ha participat i participa com a músic en diferents grups folclòrics catalans i aragonesos i va formar part del grup rossellonès La Gram, del grup Memòria,
que feien cants de la República Espanyola i de la retirada i va acompanyar el cantant Albert Bueno. I des de l'any 2015 és Flabiol titular de la cobla Els Casanovas del Rosselló. Ha cantat com a solista en diverses ocasions, per exemple a la maternitat d'Elna un parell de vegades, i aquesta experiència li va permetre d'associar-se amb Frederic Guissé per crear el duo Missatgers. Per tant, gràcies per haver vingut i estem molt contents de poder-te escoltar. Bon dia a tots i bon dia a tots. Començaré la meva actualització llegint un text del mestre Pere Verdaguer. És un text que porta per títol Pluja d'estrelles i que conta un petit episodi del que va viure una nit a Banyoles quan era petit, al costat dels seus pares i del seu germà Cirici. I quan he començat a interessar-me al Pere Verdaguer ja fa uns anys, he conegut aquest home a través dels seus articles, primer, després a través de les seves actuacions a nivell de la universitat, a través dels seus llibres, i m'he adonat doncs, que aquest senyor no havia nascut al Rosselló, com jo, però que havia nascut a Banyoles. M'he interessat a la seva història i trajectòria i he vist que, com els meus avis, aragonesos, havia viscut la retirada. Doncs he buscat un amic, una mica, i l'any 2004 vaig fer un treball universitari sobre l'exili dels espanyols i la retirada. I em vaig interessar més en la seva trajectòria. Per això, avui, he decidit prendre un homenatge en aquest gran senyor de lletres catalanes, de llegir aquest text Pluja d'estrella, que fa part de tot un recull de textos d'aquest senyor. I en acabar aquest text, cantaré per acabar l'homenatge Abril 74 de Lluís Llach, perquè trobo que és un símbol ben clar del que va viure, sentir i defensar aquest home i del lligam que puc tenir amb la seva trajectòria. Moltes gràcies. Pluja d'estrella. Una nit d'agost d'aquells primers anys 30 es va produir una pluja d'estrelles. Va ser tan espectacular que la gent, fugint de les limitacions dels carrers, es va retrobar pels camps dels encontorns i més que més vora l'estany, que era l'espai més obert de l'indret. Els pares ens havien agafat per les mans al Cirici i a mi i ens havien dut enmig de la gentada. Les estrelles queien ras i seguit i en totes les direccions. Era un veritable desori. La gent estava entre meravellada i espantada perquè eren pocs els qui sabien de què anava realment i la major part estaven convençuts que el que queia eren les estrelles normalment penjades que solíem veure cada nit. El fenomen era purament visual. No se sentia cap sotragada de les que havien de provocar normalment aquelles caigudes. Nosaltres no sabíem ben bé si es tractava d'uns focs artificials de gran magnitud o d'una mena de fi de món. Creiem com a mínim en un desgavell que per força havia de marcar la fi d'una època i el començament d'una altra. Era pur espectacle o la cosa anava més seriosament? De por no em podies tenir, perquè la nit quedava despit del desordre del tot tranquil·la. L'agitació era allà dalt i no ens afectava. Per això, la gent va acabar retirant-se a les cases. L'endemà al vespre sí que vam passar una bona estona contemplant el cel a veure si faltava alguna estrella. Ens va fer l'efecte que sí, però no sabíem quines havien estat víctimes del cataclisme, perquè no sabíem res de les constel·lacions. A més, semblava que la gent ja no es recordava de la vigília i les criatures del carrer estaven més preocupades pels seus jocs que per res més. Ja els podia caure el cel a sobre.
Pere Verdaguer. Doncs després d'aquesta emotiva, d'aquest emotiu recital, gràcies, Leslie, per haver-lo fet possible. Tornem a reprendre les intervencions en memòria del nostre company Pere Verdaguer. I primer parlarà la senyora Miquela Valls, membre de la secció de Filosofia i Ciències Socials, llicenciada per Lletres a la Universitat de Montpellier, professora de Llengües Modernes des de 1967, de 1985 a 2005 professora del Departament de Català de l'Institut Franco-Català Transfronterer de la Universitat de Perpinyà i actualment presidenta de l'Associació APLEC, Associació per l'Ensenyament del Català. Com abans ha dit, em sembla que ha estat la Lava Ilach, va ser una còmplice de Pere Verdaguer, sempre al seu costat. El va seguir fins i tot després en la jubilació. Miquela, tens la paraula i t'agraïm molt que hagis acceptat de participar en aquest homenatge. Gràcies a tots vosaltres. És sempre un plaer de parlar del nostre malaguanyat Pere Verdaguer. Doncs parlaré de Pere Verdaguer i l'ensenyament del català. És difícil parlar d'ensenyament del català a la Catalunya del Nord, d'ençà que n'hi ha, o sigui d'ençà de mitjan segle XX, sense creuar la figura d'en Pere Verdaguer. I evocar Pere Verdaguer, home de lletres i d'acció, sense passar per les vàries caselles ensenyament del català és impossible. I més encara per a nosaltres, una servidora, que sabem la nostra pròpia acció inscrita dins l'ombra tutelar de la seua. Per destrenar la vinculació d'en Pere Verdaguer amb l'ensenyament del català, no tenim altre mètode que seguir a l'engròs, al fil de la cronologia, fent les pauses temàtiques que l'abundància de la matèria exigeix. Més que explicar-lo, però, li deixarem la paraula narrativa, la paraula periodística, sempre que sigui possible. Pere Verdaguer no fa pas a ell sol l'ensenyament del català a la Catalunya del Nord, però sobre la durada, és a dir, dels anys 60 als anys 2000, a l'engròs, ja no hi ha tanta gent, que compaginin la pràctica docent amb la reflexió sociolingüística, ja n'hi ha uns quants menys, que forneixin eines als alumnes i a llurs mestres alhora, en resta ben pocs, que actuïn dins l'escola com a fora de la institució escolar i que ho facin públic via els medis, ja no resta ningú. Pere Verdaguer és la intersecció única dels diferents conjunts constitutius de l'ensenyament del català a la Catalunya del Nord. Sense cedir a la facilitat de parlar de predestinació d'un fill de la retirada a fer-se càrrec de l'ensenyament de la seva llengua en la terra d'acollida, bé cal prendre en compte l'avantatge, entre cometes, que representava per ell i l'avantatge sense cometes que ha representat per tots nosaltres catalans del Nord, el fet d'haver cursat l'Escola de la República a paritat en castellà i català, amb llibres en les dues llengües, com ho diu, a pàgines d'un exili ordinari. D'altra banda, fins si l'ha freqüentada de manera atípica, Pere Verdaguer ha estat prou alumne de l'escola francesa del 39 al 55 per viure en directe el procés arrenador, per experimentar la interrupció de transmissió natural. Deixem-li la paraula a la novel·la Arc de Sant Martí. Fins i tot els pares que obeïen una tendència del conjunt de la població havien renunciat a parlar-la, en tot cas amb el fill. I és que fora del francès no hi havia salvació cultural ni social. I a la Dent de Coral, l'escola francesa era terriblement eficaç. La seva potència integradora enorme. El francès havia realment esdevingut la seva llengua, entengueu, la llengua d'en Pere Verdaguer. La recuperació de l'idioma matern, abans de ser un projecte col·lectiu,
és una voluntat individual, estimulada per la sensació de pèrdua. Llavors, dit en termes de novel·lista, l'home s'automedica contra l'empobriment lingüístic. A la dent de coral, els antibiòtics havien caminat dins la seva vida amb el seu catalanisme, el qual se'n va nodrir. Encara hi té els prestatges de la seva biblioteca d'home jove, els pocs llibres, diu ell, on havia après a escriure la llengua, a la gosseta de Sirius, i la imprescindible lingüística catalana dirigida per Badí i Margarit, on havia començat d'estudiar-ne la història, Axon, novel·la del 85. El 1960, el trentenari Pere Verdaguer s'integra al grup rossellonès d'estudis catalans, acabat de crear a Perpinyà, per facilitar l'aplicació de la llei de Schoen de 1951, llei sobre ensenyament de les llengües regionals a França. El projecte global és de contrarrestar la pèrdua de transmissió de la llengua dels avis, difondre una imatge innovadora de la cultura catalana, fer cultura popular en català amb actes públics i l'edició de la revista Sant Joan Ibarres. Si les classes públiques de català se reserven a mestres d'experiència i la redacció de cursos de català al cap incontestat dels estudis catalans a França, gent que d'altra banda, a la dent de coral, Pere Verdaguer anomenarà els supervivents dretans de nostra terra, Pere Verdaguer és certament el més apte entre els joves per corregir. Sense ell, molts articles eren impublicables. Per escriure, i ja s'ha dit la importància de la seva primera novel·la i primera novel·la contemporània nord-catalana, el Cronomòbil, el 1966, i també per ensenyar català. Ensenyar català s'hi posarà cap al 1970 en els primers col·legis públics on fa de professor. Ribes Altes, Portvendres, animant el que era possible en aquell temps, clubs de català. Escutem el que ens diu d'aquestes experiències. Havia fet teatre, Gendre i sogre de Lucy Bartre, Carbres i gent de Francesc Vilalta, amb bons resultats. Alguns havien continuat fins i tot pel seu compte. Entre altres, el grup La Gram, del qual l'Alesi justament ha format part. A finals dels anys 70, Pere Verdaguer impartirà, ja al Col·legi d'Elna, unes classes de català per fi legals, si bé no del tot reposades. Com ho diu a la dent de coral, calia ser tolerant, deixar esbravar els més nerviosos, fer les lliçons curtes i allargar els jocs, evitar de donar deures. Mentrestant, el grec insta les autoritats acadèmiques per formar els mestres que hauran d'aplicar la llei de Schoen. Resposta mitigada, però suficient perquè Pere Verdaguer se llanci en la formació de formadors. Cal dir que ja fa de conseller pedagògic de la seva esposa Gineta, mestre en una institució lliure i, sens dubte, amb una col·lega i amiga, la primera a iniciar la mainada nord-catalana al català. En resultarà el manual El català a l'escola primària, mètode il·lustrat, confegit amb Ramon Gual i editat per Terra Nostra el 77, l'eina idònia per la recuperació d'un català passiu de mestres i alumnes. Aquest material li era també una manera de superar per l'acció l'estèril debat que s'havia instaurat entorn del grec i de la revista Sant Joan Ibarres i que desembocà sobre un lamentable número titulat El català a escola, on l'essencial de les forces passava en demanar-se quin català calia ensenyar. Evidentment, la qüestió en Pere ja la tenia resolta per endavant i fins i tot ho havia fet saber en un article publicat a l'Independent sota el pseudònim de Marcial Espaiós, el seu pseudònim extraterrestre, on havia clos el debat pel seu compte i se podia esperar pel compte de la comunitat, però això va trigar més, dient com, a partir de la teoria dels nivells de llengua, ja s'havia escombrat en la didàctica del francès l'aprenentatge exclusiu de la llengua acadèmica, multiplicant els exercicis d'expressió,
de manera a procurar d'enriquir les coneixences més que de sancionar faltes. Doncs, si se feia en francès, perquè el català no ho podia fer. Simultàniament ha anat preparant petites antologies destinades principalment a fornir material als mestres que ensenyarien català. Ja se n'ha parlat, lectures escollides rosselloneses a la col·lecció Tramuntana de Barcino, el 66, poesia rosselloneses del segle XX, el 68, fabulistes rosselloneses del 1973 i això i molts altres. I això a les edicions 62 de Max Kanner, a qui el lliga una indefectible amistat d'ençà de l'exili d'aquest el 1964. D'altres títols, com el Rosselló avui, la Catalunya francesa del 69, el català en Rosselló, Conèixer el català del 74, no són primerament llibres d'ensenyament ni van destinats al públic nord-català exclusivament, però els mestres nord-catalans interessats hi trobaran i hi troben la matèria socioeconòmica, sociocultural i sociolingüística que els fa falta. Pere Verdaguer coneix prou bé el país català del nord que ha esdevingut el seu per saber quines eines s'hi necessiten. Té prou idees, prou capacitats i talent per realitzar-les, per escriure-les i prou força persuasiva per fer-les publicar. El Cours de Langue Catalana, que surt el 1974 i serà reeditat fins al 2000, n'és la millor mostra. Un mètode progressiu on, sense contemplacions, el francès facilita la reapropiació del català passiu i encodifica la gramàtica. Mai no direm prou personalment tot el que devem a aquest llibre, estudiat diàriament com un breviari, per donar-nos confiança en l'exteriorització d'una llengua interior. Ni sabríem dir el que devem també a publicacions com ara el català al Rosselló, el 74, per situar-nos entre norma i dialecte. El que ens han aportat tot una mà d'obres divulgatives en francès, Conèixer le catalan, el 74, Le catalan et le français comparé, el 76, Le catalan et le français étude de vocabulaire, el 80, que elevaven la filologia catalana a l'altura de la francesa amb el qual, com en Pere, ens havíem familiaritzat a la universitat. Aquests llibrets de gran utilitat són confegits a partir d'articles publicats al Midi Libre a partir del 62, a l'Independent a partir del 72. Tracten sovint en mode burleta i sense descartar l'al·lusió satírica al context sociopolític del moment, punts de llengua d'utilitat primera per als catalans del nord, inserts de llur català i ben útils també a un lectorat del sud o originari del sud, no gens persuadit de la lleialtat de la parla septentrional. Entre aquests lectors, força professors de català recents o imminents, en tot cas, faltats de fonaments. Dialectologia septentrional, contrastivitat català-francès, són també les matèries que ensenya en Pere Verdaguer a les primeres universitats catalanes d'estiu, és a dir, durant tots els anys 70, almenys. No m'incumbeix parlar d'aquesta institució universitària popular que no sols Pere Verdaguer va crear, sostenir, animar, a la qual dedica gran part dels seus lleures, si no és per dir que li ha portat la satisfacció d'impartir en llengua pròpia classes a l'altura de la seva ciència. Com ho dirà la Denda Coral, allò que havia estudiat a la facultat podia servir. Professors de l'ensenyament secundari hi venien en formació continuada, voluntària. Els estudis catalans de la Universitat de Perpinyà, que Pere Verdaguer integrà cap al 1985, s'aprofitaren d'aquestes pràctiques estiuenques. Pel qui no se n'ha pogut beneficiar d'aquestes classes, és recomanable llegir un capítol de l'altra Ribera, en què el protagonista, projecció de l'autor, no és qui dona les classes, però sí que hi assisteix, com a bon alumne, i ens en fa la ressenya circumstanciada. Història comparada de les dues llengues, tres amb el castellà, nocions de superstrat germànic, substrat basc, evolució espontània, evidentment, del català, dialectes versus procés centralitzador, això el primer dia, inclosa
entre cometes, una discussió sobre la problemàtica sociolingüística actual i la necessitat de respectar les subnormes, per exemple, valencianes o rosselloneses. Bon, després, reflexió sobre la A tònica llatina i la seva evolució, destacant com aquesta A passa olímpicament en el català, que és, en suma, la llengua més respectuosa del llatí, i motiu d'orgull pels catalans. La resta del temps, ensenyar català a la Catalunya del Nord no és pas simplement qüestió de didàctica i de pedagogia. Cal conquerir el dret d'ensenyar i quedar a la guait perquè no te'l tolguin. El 1981, el canvi polític a França ha permès certes obertures, posat en plaça una legislació favorable de les llengues regionals. Més encara que 30 anys abans, al moment de la llei de Xona, l'organització ciutadana s'imposa per vigilar, per atiar el moviment. L'Associació per l'ensenyament del català se crea el 1983 per aplegar forces. Vol ser per damunt dels maniqueïsmes habituals a França, públic, privat, professors, pares, alumnes, ensenyament escolar i extraescolar, per sobre de l'estratificació de l'ensenyament de la maternal a la universitat. Qui podia ser-ne president si no Pere Verdaguer? La tasca d'escometre les autoritats acadèmiques, els polítics, no li vindria pas de nou. En tenia una bona pràctica, una pràctica oral de bon nivell sonor. I a l'escrit, un munt d'articles de premsa ja portaven sobre ensenyament del català, sigui per alegrar-se dels avenços quan n'hi havia, articles sobre Jack Lang, per exemple, més sovint per denunciar els entrebancs. Fins a algun protagonista de novel·la s'hi posa també, queixant-se de, entre cometes, la diferència de tractament entre les llengües regionals. Uns tenen certesa de la continuació, mestres itinerants, etc. I, evidentment, el català és sempre dins la carretada desafavorida. O lamentant la ceguesa dels jacobins locals quan, a les trobades de Pau i Treva de Toluges, també entre cometes, la taula rodona del diàleg s'havia convertit en arena de la intolerància i de l'afrontament, això dit a la dent de coral. El 1995, Pere Verdaguer aprofita l'ambient de consens de l'obertura de l'UCE per comprometre el nou batlle de Perpinyà, la catalana, a fer impartir 1.000 hores anyals de català a les escoles de la vila. Les 1.000 hores passarien aviat a 2.000, i vençudes les reticències legalistes d'una majoria de municipis, el programa s'eixamplaria al conjunt del departament de Pirineus Orientals, una manera de dir Catalunya Nord, una manera administrativament francesa. Assegurant a hores d'ara el 90% de la presència del català a les escoles nord-catalanes, les intervencions de català de la PLEC se mantenen dins la línia i els ideals d'en Pere Verdaguer, d'una escola pública en català per a tots. El 2000, pels 300 anys de l'edicte reial d'interdicció del català a la província de Roussillon, va reixir a fer concretar un gran dictat popular del qual nombroses cròniques ja havien demostrat l'oportunitat, per exemple, en el recull Roda la Bola del 92. La fórmula s'ha anat esgotant d'ençà, com el mateix dictat francès de Bernard Pivot, del qual en Pere s'inspirava, però resta vàlid el seu principi de resistència-acció. Podríem dir que a la Catalunya del Nord, si més no a la PLEC, que presideix l'Ala Bailac, mirem de continuar la tasca de Pere Verdaguer en pro de l'ensenyament del català, d'adaptar-ne l'esperit a les noves lletres, però a aquest epíleg convingut preferim la paraula del novel·lista. Així amb l'Andreu, protagonista de l'altra Ribera, novel·la del 1983, a qui joves d'un taller de cinema fan una entrevista sobre l'ensenyament del català sense saber-ne res, parla en Pere Verdaguer, lamentarem que en matèria d'ensenyament del català a la Catalunya del Nord s'hagi d'esmerçar massa temps i massa forces en informació sempre a recomençar. Amb en Carles, que és l'heroi de la novel·la del 92 Arc de Sant Martí,
aquest Carles, obligat d'ensenyar català a extraterrestres, farem un salutari retorn sobre aquells mètodes sistemàtics de simulació de conversa dels quals en Pere Verdaguer no era gaire aficionat i que podien desembocar sobre formulacions com aquesta. Això és una màquina. La màquina és per fer conserves. A mi m'agraden les conserves. Però per comprovar al final, i un final feliç, que el resultat compta més que el mètode i que amb un discurs prefabricat s'arriben a expressar unes veritats profundes dignes de la Catalunya mil·lenària. Això és la muntanya. A mi m'agrada la muntanya. La muntanya és per amagar-se. I per fi, amb el mateix Andreu de l'Alta Ribera, no deixarem pas d'indignar-nos davant del tractament fet a les llengües minoritàries, a les llengües faltades d'estat. Entre cometes, qui podia estar orgullós d'una cultura que per imposar-se n'havia de matar una altra? Moltes gràcies. Moltes gràcies, Miquela. Passarem ara la paraula al senyor Jordi Mir. Sí, si no m'erro, jo aquí... Ah, Jordi Galofles, mentida. Perdoneu-me, Perdoneu-me, m'he equivocat. No. Passarem ara la paraula... Que agafo. Passarem ara la paraula, doncs, a Jordi Galofré. Nascut a Barcelona, llicenciat en Història Moderna i editor, professor d'Història de Catalunya, va ser de l'ICE de la Universitat Autònoma de Barcelona i col·laborador habitual a la revista de Banyoles i també a la revista de Girona. Participa també a Ràdio Banyoles i a Banyoles Televisió. Per tant, un banyolí de cap a peus que ens parlarà de l'altre banyolí, Pere Verdaguer, amb el títol de la seva intervenció, el títol de Pere Verdaguer, records d'infantesa i de l'exili. Jordi, tens la paraula. Gràcies. Com tots vostès saben, Pere Verdaguer va néixer a Banyoles l'any 1929. Formava part d'una família treballadora banyolina. El pare, Miquel Verdaguer i Bramont, havia nascut a Banyoles i es guanyava la vida fent de pulletaire. La mare, Josefina Joanola i Casals, era filla d'Esponellà. Era germana de Joaquim Joanola, que va ser un dels principals dirigents del PSUC a Banyoles, i tots dos, pare i mare, venien de famílies molt modestes de masovers. La família vivia al carrer de Sant Martirià, que era un carrer de caràcter popular i menestral, amb una forta vida de veïnatge. En un llibre de memòries que després comentarem, Pere Verdaguer evoca els seus anys d'infantesa viscuts en aquest carrer. El recorda amb aquestes paraules. El nostre carrer era prolongat per un camí de terra vorejat de dues files de castanyers d'Índies que travessava la carretera i s'enfilava turó amunt ja entre camps fins al Canyet. Quan volíem jugar sense marejar ningú, era allà on ens dirigíem. I aquest record el porta a evocar els jocs infantils. Perquè entre els plàtans de la carretera i els castanyers, allí s'hi recollia una fullaraca ingent que omplia corulles les cunetes. El nostre joc preferit, aleshores, era de revolcar-nos dins la mar de fulles marrons i encartronades. Se'n desprenia molta pols i un olor acre que ens ofegava, però el nostre nas d'aquell temps no hi tenia res a dir. I per acabar aquesta evocació dels records d'infantesa d'en Pere Verdaguer, hi ha un altre
fragment també especialment evocatiu. Un dels punts lluminosos de la nostra infància se situa en un dels costers que envolten el nostre poble, escalonat de feixes amb oliveres grises i solitàries, on els geners gelats collíem les olives negres i insuportablement amargues que omplien sacs i més sacs. Són records d'infantesa des de la llunyania dels anys de l'exili. El pare, Miquel Verdaguer, era una persona amb ideals de justícia i fraternitat, com ho demostra el fet de que, de ben jove, anés pels pobles de la comarca donant classes d'esperanto, que era la llengua universal dels proletaris. Es va afiliar al PUM i va ser un dels dirigents del Sindicat Agrari de Banyoles. Quan es va declarar la guerra, va formar part del comitè antifeixista i va anar al front quan van cridar la seva lleva. Al final de la guerra, la família es va exiliar. El pare va passar la frontera per Coll d'Ares amb altres soldats derrotats i va ser internat al camp de concentració de Prats de Molló. Aviat se'n va escapar i se'n va anar a Illa, on tenia un germà. Per la seva banda, Josefina Joanola, amb dos fills, Josep i Pere, va passar la frontera per Pertús i va anar a parar al camp de concentració del Voló, del qual va poder sortir l'endemà mateix gràcies a les gestions del germà del pare, que els va acollir a casa seva, on la família es va poder retrobar. Hem esmentat abans que en Pere Verdaguer va escriure un llibre de memòries, un llibret titulat Pàgines d'un exili ordinari, que va publicar l'any 2002 i que recull una sèrie d'articles que va publicar l'Endavantant i que va retocar i refer quan va decidir de publicar-los junts. En aquests textos, Pere Verdaguer evoca els records de la seva infantesa a Banyoles, un fragment és el que la Leslie ens ha llegit, els anys de guerra, les circumstàncies dramàtiques del pas de frontera al 39 i les dificultats dels primers anys amb terres franceses. Pel que fa al pas de la frontera, un camió del sindicat els va dur, amb els dos germans i la mare, els va dur de Banyoles fins a Espolla, d'on es van traslladar a peu fins a Figueres. Allí van poder pujar a un camió militar atapeït de refugiats, de fugitius, i van trigar 36 hores per fer la vintena de quilòmetres que els separaven de la frontera. Dos dies i una nit, recorda amb ànsia Pere Verdaguer, que afegeix. Vam trobar, en efecte, la cua a la sortida mateix de la vila de Figueres. Una cua impressionant de gent que caminava a peu, de cotxes i de carros. La carretera era massa estreta i la riuada desbordava a banda i banda, ocupava el llitet del Llobregat i escalava la muntanya. La gent es ficava entre els vehicles i els privava d'avançar. I així va desgranant els seus records fins que arriben a la frontera i s'acaba la primera part del malson. Després vindrà el camp de concentració i les dificultats dels primers anys en terres franceses. Però el que m'ha semblat més destacable de totes aquestes evocacions és la magistral exposició que Pere Verdaguer fa del drama íntim de molts exiliats, de l'enyorança que sentien per un país que quan van poder tornar van comprovar que ja no existia. Pere Verdaguer explica que passats els anys els seus pares van retornar a Banyoles i van viure uns dies molt agradables,
però a la fi els va passar el que passava a molts altres exiliats. Així és com ho explica Pere Verdaguer. Per entendre aquest text, hem de tenir en compte que Pere Verdaguer utilitza el nom de Ullac per referir-se a Illa i Corniols per referir-se a Banyoles. I diu així, els pares passen una setmana a Banyoles, però al cap d'una setmana ja els trigava de tornar a Ullac, on tenien els seus costums, els seus veïns, els seus amics, els gossos, l'hort on anaven a airejar-se a la tarda. De fet, eren més d'Ullac que de Corniols. Abans vivien a Corniols amb la memòria i la realitat havia destruït la màgia del record. Com aquells cadàvers que conserven la forma anys i panys i s'esfondren de seguida quan hom obre la tomba i els toca l'aire. El món, d'ençà de llur joventut, havia donat moltes voltes i al capdavall aquell país ja no era el seu. És difícil expressar millor aquesta realitat punyent que trobem també en la peripècia vital de molts altres exiliats. Abans vivíem a Corniols amb la memòria i la realitat havia destruït la màgia del record. El mateix Pere Verdaguer ho va explicar en el Parlament de Cloenda que va fer a les jornades de la secció filològica a Banyoles l'any 2006, quan va dir: "Això passa sempre que els exilis duren massa. La gent no és ben bé ni d'un poble ni de l'altre, ni d'un país ni de l'altre." Fins i tot, primer els pares volien ser enterrats a Banyoles, on Pere Verdaguer va recuperar els nínxols de la família, però finalment van preferir ser enterrats al cementiri d'Illa. Pere Verdaguer va tornar en diverses ocasions a Banyoles, fins i tot hi tenia una casa, però el retrobament amb la seva ciutat va haver d'esperar a la democràcia. L'any 1977 va pronunciar el pregó de les festes de Sant Martirià, la festa major de Banyoles. Va ser un pregó magnífic que la revista de Banyoles va reproduir íntegrament. Anys més tard, l'any 1988, va col·laborar al programa de festes del barri de Sant Martirià amb una emotiva carta al pare. I és amb les frases finals d'aquesta carta que m'agradaria cloure la meva intervenció en aquest homenatge. Pere Verdaguer evoca una anada dels pares a Banyoles per assistir a les festes del barri de Sant Martirià amb aquestes paraules. El carrer de Sant Martirià, els veïns treien taules i cadires i feien un sopar col·lectiu a tot el carrer. Diu Pere Verdaguer: "Jo recordaré aquell capvespre que, invitats pels veïns, vau remuntar al carrer la mare i tu, dignes com el president de la República quan remunta els Camps Elisis a París. Nosaltres us acompanyàvem, però hi pintàvem ben poc. Els herois éreu vosaltres, els herois i els fills pròdigs. La gent començava a treure les cadires de les cases i esperava per saludar-vos. Vau pujar fins a casa, fins allò que havia estat casa vostra, i us va acollir l'alcalde, un vell amic, que us va abraçar efusivament. Aleshores sí que vaig comprendre que finalment havíem fet les paus." Gràcies. Moltes gràcies, Jordi, per aquesta intervenció tan emotiva. Passem ara a la paraula, a la darrera paraula, Jordi Mir, que parlarà de Pere Verdaguer, una flama de la llengua a la Catalunya del Nord. Jordi Mir, com sabeu, és membre corresponent de la secció filològica i professor de català des dels anys 50, seguint la petja de Joan Triadú.
o autor d'obres sobre excursionisme i, sobretot, darrerament, és molt conegut perquè, juntament amb Joan Solà, van editar les obres completes de Pompeu Fabra. Li passo doncs la paraula. Jordi. Gràcies, presidenta. Gineta, Mireia, companys tots. Tot el que s'ha dit, i molt ben dit, del Pere faria, previsiblement, la meva intervenció innecessària. Però així tot, segur que a ell no li desplauria, em permeto, com que no li desplauria, em permetré evocar-ne algunes vivències compartides. Començava el 1963, l'any que en feia 50 de la proclamació de les normes ortogràfiques, i es va fer patent la conveniència, la necessitat de commemorar-ho. Les circumstàncies del moment no ho feien gaire fàcil i es va pensar en la possibilitat de fer-ho a recer de la tomba de Pompeu Fabra, lloc ben plausible i, inicialment, més possible. Per això calia establir un contacte amb una persona de la Catalunya del Nord que acollís la idea i ajudés a dinamitzar-la. Una conversa amb Ramon Bastardes i Max Kanner, motors decisius de l'arrencada de Serra d'Or i ben connectat arreu dels països catalans, va determinar que Pere Verdaguer en podia ser l'impulsor efectiu. Anar a Perpinyà i conèixer-lo va ser com posar oli en un llum. La seva disposició i la relació amb el món cultural nord-català va facilitar de poder prendre contacte amb persones tan diverses però unides pel seu compromís amb la llengua com Carles Grandó, Renat Lletbalter, Enric Guiter, Pau Roure, Josep de l'Oncle, Carles Bauvi, Elisabet Oliveres Picó o Edmund Brasés. El resultat d'aquella, diguem-ne, operació Normes no va poder ser més satisfactòria. Els actes que es van celebrar a Perpinyà i a Prada els dies 6 i 7 de juliol d'aquell 1963 van congregar un conjunt notable de nord-catalans i un grup nombrós també d'intel·lectuals procedents del sud, tot i les dificultats que llavors encara hi havia per desplaçar-se amb normalitat. Entre aquests, és just de recordar-ne alguns pel significat que hi va tenir la seva presència: Joan Alavedra, Jordi Carbonell, Josep Maria de Casacoberta, Tomàs Garcés, Albert Jané, Josep Miracle, Ferran Soldevila, Joan Triadú i Pau Vila, entre d'altres. Així es va poder recordar aquell fet transcendental per al procés de normalització de la llengua i honorar per primera vegada al peu de la seva tomba la memòria de Pompeu Fabra. La presència de Dolors Mestre, la seva vídua, resident a Reims, on va morir just l'any següent, va donar a l'acte del matí del dia 6 al cementiri de Prada un caire especialment emotiu. Aquell contacte havia complert magníficament l'objectiu que l'havia promogut, però també havia servit per comprovar que la relació que jo havia establert amb el Pere havia de transcendir aquella ocasió. En les habituals i sovintejades visites a Perpinyà i en conjunt a les comarques nord-catalanes, vaig poder veure tot seguit que les inquietuds que ens movien eren comunes i que tant a l'un com a l'altre ens complaïa aquesta coincidència. D'aquí a veure'ns unit per una amistat franca i que havia de ser permanent, només hi va haver un pas. En aquests més de 50 anys, aquest sentiment, que es va fer extensiu des del primer moment a l'àmbit familiar, s'ha fet manifest en moltes ocasions i en situacions diverses. De motius per coincidir no n'han faltat i tots han ajudat a reforçar aquell vincle que va fluir espontàniament. Amb el Pere venia de gust de compartir tota mena de situacions. Trobar-se en actes culturals o eminentment literaris, tant a Perpinyà com a Barcelona, fer excursions per resseguir les entranyes de l'històric Conflent
o per gaudir les característiques climàtiques canviants del Capcir, aplegar-se per fer una clàssica caragolada al cor dels aspres amb l'ombra de Josep Sebastià Pons a la vora, acostar-se a la seva Banyoles, on es complaïa recordar espais i escenes d'infantesa, o encara enfilar-se al cim de Roca Corba per contemplar a plaer els entorns banyolins amb la taca lluent d'aquell llac on s'havia emmirallat sempre. En totes aquestes ocasions, allò que s'imposava era el seu tarannà de conversador nat. El Pere tenia una capacitat infinita d'explicar i ho feia amb un to i un ritme segurs, pausats, per a mi envejablement pausats, que permetien assaborir-ne el sentit i que es feien agradables d'escoltar. Una conversa amb ell, si es disposava de temps, podia ser imprevisible sempre complaent. No se'n va del cap el record d'una tarda compartida al seu acollidor pis perpinyanès del carrer de la Tour d'Auvergne, on, mentre la Gineta i la Neus repassaven els progressos i les peripècies dels fills respectius, amb el Pere ens aïllàrem al seu petit despatx, reblert de llibres i de carpetes, on justament havia anat a parar un caixó curull de magnífiques cireres, bones per dins i boniques per fora, en Rovira i Virgili, Dixit, procedents dels camps familiars d'Illa. La conversa va anar desbrossant tot un seguit de temes que ara es faria impossible de recapitular, fins que, quan ja fosquejava, les dones es van decidir a venir a veure si ja havíem arreglat el món. Ho vam deixar allí, just quan ens vam adonar que el caixó era pràcticament buit, i és que una xerrada amb el Pere no podia tenir ni fi ni compte. Amb això ja queda clar que la raó principal del vincle que s'havia establert eren la devoció i el compromís pel país i per la llengua. La realitat és que en català sonà el seu primer vagit, però en el fat històric va fer que el Pere hagués de tenir el francès com a vehicle de culturització. D'aquesta circumstància, que podia resultar inevitablement alienadora, ell en va saber aprofitar la possibilitat d'adquirir una formació sòlida, però sense renunciar a la identitat que li conferia la llengua materna. I a aquesta posició s'hi va mantenir fidel tota la vida, un fet que si ja és encomiable en el conjunt de la nostra societat, ho és doblement en el seu cas pel fet d'escarrassar-se a fer-ho patent en un espai com la Catalunya del Nord, on durant anys ha estat un punt de referència. Pere Verdaguer ha deixat un rastre indeleble del seu culte per la llengua catalana en tots els camps de la cultura on ha intervingut. Com a pedagog, tant a l'institut com a la universitat, tot i tenir el francès com a llengua obligada en moltes ocasions, no hi va oblidar mai el català i, paral·lelament, anava posant a l'abast tota una sèrie de volums destinats clarament a interessar els escolars i els ja adults, indefectiblement de formació francesa, en la llengua catalana. Entre aquests, cal esmentar una vegada més Le Catalan et le Français comparé, del 76, l'Abregé de Grammaire Catalan, 1976 també, Connaissez le Catalan, lexique et grammaire, del 77, o El català, el Rosselló, Galicismes, Occitanismes i Rossellonismes, el 74, i encara Comentari sobre el vocabulari rossellonès del 82. Tot això quan la llengua catalana no era secundària, per no dir residual, a l'escola i a la universitat, sinó totalment ignorada. Aquesta línia, a més, ha tingut una continuïtat sostinguda en la seva tasca gegantina amb la presència del català en una columna mantinguda amb una regularitat difícil de superar als diaris L'Independent i El Midi Libre, a través de milers, com ja s'ha dit i repetit, milers d'articles, ha deixat constància, al llarg de gairebé mig segle, de la veritable crònica dels fets culturals de caire català i en català en aquella àrea, i sempre sense oblidar d'incloure-hi les qüestions i els matisos de llengua que considerava oportuns.
El seu afany de promoure la cultura catalana el va motivar des de ben jove i un bon exemple és que ja va formar part del grup rossellonès d'estudis catalans des de la seva fundació el 1960. Aquesta entitat, el GREC, com va ser habitualment coneguda, va plegar el grup més selecte d'intel·lectuals nord-catalans que havien superat els llargs anys de pretès anorreament de la llengua i la cultura autòctones per part de l'Estat francès amb el mur d'oblit que va representar la Guerra Europea i havien mantingut l'esperit de catalanitat. Els noms d'Antoni Cairol, Francesc Català, Pau Roure, Pere Ponsic, Edmund Brasés, Lluís Creixell, Josep Maria Corredor, Lluís Baceda, Eugène Bouzy, en Pere Verdaguer, de suport constant, van conduir aquell conjunt ben significatiu a fer renéixer flors oblidades en un jardí que ja havia esdevingut erm. El butlletí trimestral que amb el nom de Sant Joan i Barres van confegir durant una vintena d'anys, que es va mantenir viu el GREC, resta com a testimoni d'aquella etapa i com un fons de cultura obligat a l'hora de voler recapitular el revifament cultural català a la Catalunya del Nord a la segona meitat del segle XX. Aquell ferment va permetre pastar més farina i la llavor més engrescadora que en va sorgir va ser la Universitat Catalana d'Estiu, fet comentat i ben palès. Iniciada l'any 68-69, arran dels fets del 68, suposadament com a revulsiu, però en la primera edició l'any 69, i ara quan està a punt de fer la 50a edició ininterrompuda, es pot considerar una de les manifestacions acadèmiques i culturals més rellevant de les que han tingut lloc als països catalans durant aquest darrer mig segle. Cal dir i remarcar que, en tot aquest procés i des de l'origen, el Pere n'ha estat una peça fonamental. Els primers anys, els més difícils, els contactes del Pere amb el Principat, en els quals, gràcies a la relació amb ell, vaig tenir ocasió d'intervenir molt directament, van ser decisius tant per facilitar-ne la divulgació arreu de la resta de les terres catalanes com per aconseguir fórmules que ajudessin a consolidar-la i fer-la possible econòmicament. Amb tot aquest bagatge, la incidència de Pere Verdaguer en el món cultural anava adquirint una presència destacada en tot l'àmbit català. I en això hi havia d'influir la seva progressiva i reconeguda producció literària, no solament en l'àmbit de la llengua, obeint el seu esperit pedagògic, sinó el de la creació en general. Una quarantena mal comptada de títols ho certifiquen i ho avalen, com així ho va reconèixer la Institució de les Lletres Catalanes, designant-lo com a escriptor del mes el maig de 1995. Encara que no em correspon de fer-ne esment, no em s'està de recordar-ne tres, que ja s'han dit, però que jo ho vull fer, que considero reveladors de la seva veritable condició d'escriptor. Són el seu bàsic cronomòbil, amb el qual va iniciar la seva sèrie de novel·les de ciència-ficció, branca de la qual ha estat pioner i mestre, i que va tenir la característica i l'honor de ser una novel·la traduïda en tires, que en dèiem llavors, ara seria còmic, i que la va reproduir en aquesta fórmula el midi libre, cosa que va ser d'una divulgació superior a la de la simple lectura en volum. Bé, i aleshores, doncs, després també m'agrada de recordar, encara que ha estat citat normalment, el Cartes a la Roser, on la cordialitat i la serenor que hi traspua des de la seva gran humanitat queden reflectides en un volumet que des de la quotidianitat es converteix en una crònica social profunda i amable a la vegada. I encara, per la il·lusió que sé que li va fer tenir-lo a les mans en un moment concret, penso en el recull de petites proses allargades en el temps que ell humilment ha volgut qualificar de poemes i que ha aplegat amb el títol, en edició bilingüe, Cabell del temps. El secret d'aquesta especial il·lusió, cal dir-ho, és que van anar acompanyades d'escaients il·lustracions de la Gineta per a ell,
la inspiradora en una mostra d'estimació mútua que feien evident en tot moment i que era complement de comprovar. Pere Verdaguer va ser sempre i en totes les circumstàncies una persona amb criteris i ideologia propis, però cal dir que, sense deixar de mostrar-se inflexible als seus principis, en tot moment va saber admetre opinions oposades, sobretot quan es tractava de col·laborar en accions que vinguessin d'on vinguessin, buscaven objectius nobles com eren la nostra llengua i, en general, la nostra cultura. Tota la vida dedicada a mantenir les essències de la identitat, bé l'havia de fer mereixedor de reconeixements i, en aquest sentit, no es poden deixar en l'oblit dos que l'honoren: la concessió de la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya l'any 1983 i la de la Medalla d'Honor de la Vila de Perpinyà el 2016. I aquí cal afegir-hi l'homenatge que li van dedicar els seus col·legues i deixebles de la Universitat de Perpinyà just dos mesos abans, dia per dia, que ens deixés. Va ser una diada entranyable que es va convertir en una demostració d'afecte i de reconeixement que ell va correspondre amb unes paraules serenes i contundents a la vegada, però que li sortien del cor i que s'havien de convertir fatalment i justament en aquella casa en la seva última gran lliçó. Avui, d'aquesta memòria ben merescuda, és propi que ens en fem ressò els que volem seguir la seva petja, i ho fem cordialment, tot agraint-li el seu servei a la llengua i el bon record que deixa entre nosaltres. Pensarem sempre en tu, Pere. I bé, doncs, hem arribat al final d'aquesta sessió de record i homenatge a Pere Verdaguer. És normal, o hauria de ser un fet normal, que totes les corporacions, les institucions, reconeixessin sempre públicament els seus membres, agraint-los la tasca que han fet en favor, en aquest cas, de la llengua i la cultura catalanes. Per tant, haver fet aquest homenatge aproximadament un any, aproximadament, de la mort de Pere Verdaguer, de la mateixa manera que ho fem amb tots els col·legues que han precedit el Pere, el comiat del Pere, és un fet natural, és un fet natural. Tots som deutors dels que ens han precedit. I és evident que la grandesa d'una institució es mesura en el sentit, només si sap agrupar, sap reconèixer i sap agrair l'aportació de tots els que n'han format part. Agraïm molt especialment la presència de la Ginet i la Mireia en aquest acte. Pensem que ens ha servit per reviure una altra vegada la imatge i el paper que va fer en Pere Verdaguer, que el coneixem personalment alguns des que va entrar a la secció filològica, que el recordem com un home terriblement pràctic i realista. Jo recordo encara quan discutíem les primeres mostres de la primera tongada de la gramàtica, que ell trobava que allò era massa retòric, que allò, no sé si us en recordeu, els que aleshores formàveu part de la secció filològica, que calia un altre tipus d'obra que havia d'anar al carrer, perquè sobretot l'escola, per ell era una obsessió, és a dir, una obra que servís per l'escola directament. Hem sentit mots d'amistat de persones que es van relacionar amb ell des del tu a tu, mots d'agraïment al mestre, al company, també mots d'agraïment dels especialistes i persones que recorden el seu pas per Banyoles. Hem sentit el cant i la lectura de la Leslie, fet tot des del cor,
i hem reconegut en tots aquests mots dels que heu participat en aquesta jornada, hem reconegut l'home de lletres, l'home d'acció, l'home de resistència. Pere Verdaguer és un personatge complex, és a dir, no és un personatge simple, encara que només sigui pel gruix i per la diversitat de temes a què es va dedicar i pels papers diferents que va desenvolupar. Com a persona, docent, especialista sobretot a difondre, a divulgar la llengua catalana i la cultura catalana a una població que l'havia d'entendre i havia d'actuar, divulgador i periodista, per tant, la seva presència, com s'ha recordat aquí, als diaris, militant de la llengua i, a més, home d'acció executiva que va fundar grups com el grup d'estudis, el grup rossellonès d'estudis catalans, o va participar en la fundació de la Universitat Catalana d'Estiu. I amb una obra que no es pot enquadrar en un sol gènere, sinó en una diversitat de gèneres, en gènere assagístic, gramatical, literari. Per tant, Pere Verdaguer va ser un home que, com deia abans, no es pot enquadrar en una sola dimensió. Una persona que va donar molt i que és de llei que nosaltres ara li retornem en forma de record tot allò que ha representat per aquest esdevenir de la llengua i la cultura catalanes. Una persona que, com ha dit la Miquela i a mi m'ha cridat molt l'atenció i m'ha colpit, una persona que va ser única en una intersecció. És molt bonic el que has dit, perquè has anat destriant, has anat podant persones que poden pertànyer a àmbits diferents i al final de tot, en l'última intersecció, has situat aquesta figura única i que de moment és irrepetible. Us donem moltes gràcies per la vostra presència. Aquestes paraules no quedaran en el buit. Hi haurà una publicació de tots aquests textos feta per la secció filològica de l'Institut i, per tant, sempre el tindrem present. I no voldria que ens n'anéssim sense recordar que avui és el Dia de la Dona Treballadora. No voldria que ens n'anéssim perquè, tot i que s'ha cridat a la vaga, sobretot de les dones, aquest dia, i nosaltres hem considerat que no podíem fer-ho perquè era un homenatge al nostre amic, com tampoc l'Institut ha desconvocat les reunions que tenia convocades, això, no obstant, hem de recordar que és el Dia de la Dona Treballadora i que avui tot el país, el nostre país i més ampli, i tot el món en realitat, reivindica el paper que haurien de tenir les dones en la societat actual i la marginació que, sobretot en determinats àmbits, pateixen les dones que representen, a fi de comptes, el 50% de la població. Moltes gràcies per la vostra assistència i fins de sempre.